Messi fa les entrades, bona per Denis Suárez, la deixa passar per Jordi Alba, Jordi Alba pot xutar, la fa la passada enrere, gol d'Arda, gol, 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 la centrada de Jordi Alba, apareix i pràcticament sense voler la toca una mica, el xut d'Arda Turan i barraca del Tour. Gol d'Arda Turan, gol del Barça, al minut 6 de la primera part. El primer golejador de la temporada havia de ser Arda Turan, l'home més en forma del Barça, l'home més criticat, però aquí està ell i el seu Arda Turanisme absolutament on fire. 6:30 a la primera part. Sergi Roberto per Messi, Messi a la frontal, continua Messi a la mitja lluna, el xut de Messi! Fuetada amb l'esquerra, justadeta al pal i barraca! Golaç de Leo Messi! Encara la busca Dan! El Barça fa el segon! Minut 37 de la primera part! Barça 2, Betis 1! Intenta combinar amb Leo Messi. Messi a la frontal, la passada és boníssima per Sergi Roberto. Sergi Roberto pot fer la centrada, la passada enrere per Luisito. La passada de nou de Sergi Roberto amb el teletac obert a la dreta, passada enrere per Luisito i tal com venia l'uruguaixo, diu jo també vull fer el gol de primeres amb l'interior, barraca de l'uruguaixo, gol del Barça, minut 42 de la primera part, Barça 3, Betis 1. Què farà, què inventarà, li donarà per Messi, Messi mira Luisito, la passada per Luisito, gol, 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 la jugada del Barça de tiralínies fantàstica, preciosa d'Arda per Messi, Messi veu el segon pal que apareix Luisito i barraca i tot venia d'un corna, quina contra letal d'Arda per Luisito, Luisito per Messi, Messi del mig al camp arrencat i anava i se n'ha fet a un i s'ha fet el segon i ha vist Arda per l'esquerra i Arda li ha tornat a Messi i Messi l'ha posat al segon pal i Luisito barraca. Gol del Barça, gol de Luisito, 11 de la segona part, Barça 4, Betis 1. Compta Messi, el xut de Messi! Xut sec, dur des de la frontal i barraca de Messi! Gol de Messi! Gol, gol, gol de Leo Messi! Pum, pum, pum! Gol de Messi! Gol, gol, gol de Leo Messi!
Gol de Messi, gol de Leo Messi. Gol del Barça, gol de Messi. Minut 12 de la segona part. El festival ja és insuportable al Camp Nou. Barça 5, Betis 1. Ja només en queden 2 per... I va Luisito cama dreta, el xut de Luisito! Perquè també sap xutar faltes, perquè també l'esclava perfecta, perquè ha d'anar encara a la busca, perquè ha rebentat la pilota, ha rebentat la porteria. Golaç de falta de Luisito, gol de l'uruguayo, minut 36 de la segona part, Barça 6,